la primera actitud després d'aquests 10 anys del Servei Episcopal a Girona és d'acció de gràcies, perquè doncs, vaig ser escollit sense cap mèrit per aquesta missió de ser doncs, pastor d'aquesta església. I per tant, diguem-ne, és un do, és una gràcia rebuda que cal agrair. Cal agrair també a totes les persones que han col·laborat i que m'han ajudat a portar aquesta càrrega, a oferir aquest servei. Jo sol, no, el bisbe sol no ho podria pas fer, no? Hi ha el Consell Episcopal, hi ha els preveres, hi ha els diaques, hi ha laics, hi ha tot el personal, les persones que treballen als serveis centrals de l'Església, els moviments, és a dir, d'alguna manera cal agrair a tots els que han col·laborat perquè l'Església continuem durant aquests 10 anys la nostra missió. I també gràcies a tots aquells que potser sense compartir la fe, d'alguna manera també doncs, m'han ajudat, m'han aconsellat, han estat al meu costat, m'han recolzat. També d'alguna manera m'he sentit recolzat i m'he sentit valorat i estimat. La segona qüestió, o la segona actitud, és demanar perdó, perquè em sembla que també cal demanar perdó per totes les deficiències, per tots els errors, per tot allò que conscientment o inconscientment doncs jo he deixat de fer o no he fet tal com calia fer, no? Per tant, perdó a Déu, ell coneix la meva consciència, ell coneix les meves limitacions i també el perdó als germans. I d'altra banda, la tercera actitud és, sóc aquí fins que Déu vulgui, fins que compleixi els anys de la jubilació. És un renovar el meu compromís, el meu servei a totes les parròquies i a totes les institucions de la nostra església. De fet, jo he volgut doncs, visitar totes les parròquies, per petites que fossin, amb totes les persones, les comunitats, per senzilles que siguin, no? Quasi bé ho he aconseguit, em queden molt poques parròquies per visitar. Amb algunes hi he estat moltes vegades per les confirmacions i per altres celebracions, no? Però aquest estar a prop de les persones, compartint amb les parròquies tot allò que els preocupa, que els alegra, jo penso que això a mi m'ha ajudat i també és una de les missions del bisbe. I qui diu això també d'alguna manera de fer-me present en aquelles... en aquells actes, aquelles activitats ciutadanes, i també no només de la ciutat de Girona, sinó dels pobles, que d'alguna manera han tingut i tenen un cert relleu i que jo he pogut doncs, participar, no? Perquè també com a ciutadà formo part d'aquesta societat i també és bo que participi de les alegries, de les activitats, de les festes i del que viu una societat concreta. Per tant, les meves actituds en aquests 10 anys, que són 10 anys plens, diguem-ne, o amarats d'alegries, amarats també de sofriments, amarats també de fracassos, d'encerts, és a dir, del que és la mateixa vida, però sobretot del desig sempre de servir a la nostra Església Diocesana de Girona. Tres moments, és a dir, n'hi ha molts importants, però tres moments a destacar. Jo diria que un que és molt, de molta continuïtat és la visita pastoral a les parròquies. És un fet important i a totes les parròquies. Jo penso que aquest fet el voldria subratllar, perquè a mi m'ha ajudat i jo penso que també és la meva missió. El segon fet que voldria també remarcar és el goig de moltes celebracions a la catedral, celebracions litúrgiques, celebracions amarades de fe. Aquí podríem posar des de les festes importants, com Corpus, com Nadal, com Pasqua, és a dir, tants moments, però que experimentes el que és la celebració i la celebració de l'Eucaristia en aquests moments importants, com aquella escletxa per la qual arriba a tothom la gràcia de Déu. I l'altre moment molt important i molt important els altres moments, els moments que he ordenat a preveres i a diaques.